Hola, què tal? Salutacions a tots i molt bona nit. Benvinguts una setmana més al programa d'avui dijous 4 de gener. En canvi d'any, en el programa d'esta nit, començarem presentant els reportatges que tindrem a continuació. La setmana passada va finalitzar el taller d'ocupació de Riba-roja de Túria. El regidor Rafa Folgado es va acomiadar dels 20 treballadors que han estat tant en obra i en jardineria. Per altra banda, també varem assistir al castell perquè es va presentar el Pla Territorial de Turisme de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria. A més, també varem estar a la inauguració de la Fira dels Xiquets i les Xiquetes Riba-Chove. En el pavelló municipal varen tindre activitats de tots tipus i també actuacions. Per altra banda, també tindrem l'última carrera de l'any, la carrera més divertida i solidària que va organitzar el Club d'Atletisme Riba-roja de Ribapeu. Va ser la Sant Silvestre. Nosaltres varem estar allí també amb tots els corredors i amb la regidora d'Esports que també va participar i l'alcalde de Riba-roja. I per últim, com no, finalitzarem l'any amb la festa de cap d'any que va tindrà lloc així en la plaça de l'Ajuntament organitzada pel nostre Ajuntament de Riba-roja de Túria. Com sempre passarem amb els primers espais informatius de la nit. La setmana passada va finalitzar el taller d'ocupació amb 20 persones en especialitat d'obra i jardineria. Han treballat en l'acondicionament del barranc dels Moros. El regidor de Foment Econòmic, Rafa Folgado, va assistir a les noves zones verdes i va clausurar el taller al costat dels alumnes i de l'equip directiu. Hem convertit, bueno, ells han convertit un barranc que estava totalment desolat, que era, vivíem d'esquenes al barranc, ho han convertit en un espai per a passejar, per a conviure, per a estar en contacte amb la natura, en un lloc agradable per a visitar, per a tots els ribarrotxers i ribarrotxeres. Eixa impremta que han deixat ells és algo que perdurarà en el temps. Les vivències que han tingut durant aquest any, això se ho emporten ells, però la impronta és la que va quedar. Rafa, acaba avui este taller d'ocupació, però demà comença un altre, no? Evidentment, si no, en la regidoria d'ocupació no parem. Avui hem fet la cloenda d'este taller d'ocupació i demà li donem la benvinguda al pròxim alumnes i equip directiu que començarà el nou taller d'ocupació per a continuar en tot el projecte que tenim del barranc dels Moros, que està dins del pla director i que va convertir este barranc dels Moros en sant i senya i referència del nostre municipi. El castell de Riba-roja de Túria va acollir la presentació del Pla Territorial de Turisme del nostre municipi. Nosaltres vam estar allí amb els responsables de la Universitat de València i, com no, també amb el diputat de Turisme i l'alcalde del nostre municipi. I el que farem serà presentar el Pla Director Territorial Turístic del Parc Natural del Túria en el context d'un contracte d'investigació que existeix entre la Universitat de València i l'Agència Valenciana de Turisme. I el que anem a fer és establir les orientacions bàsiques de lo que podria ser una estratègia per a aprofitar el valor mediambiental, patrimonial i recreatiu del parc des de la perspectiva del seu posicionament turístic, no? En una idea molt clara, que és la de que qualsevol estratègia de posicionament turístic essencialment per a lo que té que servir, i així se comprova en la història de lo que és el món de les polítiques turístiques, té que servir sobretot per a que la pròpia població dels municipis vinculats al Parc Natural de Túria se n'adone de la importància que té la conservació i el bon ús de la seva riquea patrimonial. Agrair a tots el treball de la Universitat de València una vegada més i a posar en valor el nostre territori, que ja era hora. Francesc, jo, que seguís molt el treball que esteu fent
al govern valencià en tots els camps, del camp del medi, de posar en valor. Tinc una conferència un debat interessantíssim en Julià de com podíem avançar en quant a la sostenibilitat, però també deixa vessant nostre, d'allò que la nostra terra tenia abandonat, que és que es coneguin, aquesta frase que tantes vegades ha dit el Colomer, el Francesc, en el sentit de la importància de la nostra terra, no? De les nostres arrels i de la capacitat que tenim com a poble, si ho fem bé, de poder ser, no ser un gran poble que ho som, sinó que el nostre territori siga conegut per allò que té que ser conegut. Una aposta important de l'Agència Valenciana de Turisme, que encapçala Francesc Colomer, i del govern valencià, en el sentit de que després de constituir-se en l'Associació de Municipis del Parc Natural del Túria, que van constituir a Riba-roja, que tenim la seu ací, nosaltres ostentem a la presidència, van pensar que tenen que treballar en diversos camps. Este és un, el turisme, que va relacionat en tot, en la protecció també del parc natural. Però realment estem convençuts que en el treball de la Universitat de València, que és el que està col·laborant en este nou programa, junt amb l'Agència Valenciana de Turisme, els professionals, com ha vist a Nacher, que és un economista de la universitat, però dirigit sempre al turisme, pot plantejar-nos objectius, programes per a dinamitzar el parc. Dinamitzar el parc en el sentit de posar-lo en valor. El parc que nosaltres sempre hem viscut d'esquenes al riu, València també, Quart, Manises, Pedralba, i per tant això té que canviar. Els primers que hem de conèixer on estem som els que vivim del Túria, els que hem nascut al costat del Túria, del parc natural. I després els empresaris, la gent jove, com deia el ponent. En definitiva, posar tot en valor per a protegir l'entorn, els nostres recursos naturals, per a la mateixa vegada que sigui un lloc que pugui generar economia, una economia verda, productiva, i que generi llocs de treball. I per tant, que ens visiten, que coneixin la nostra hostaleria, la nostra horta, els nostres productes, en definitiva, que creïn llocs de treball. Bueno, pues això és el que estem calfant-se el cap ara, d'una manera molt il·lusionant, i que pensem que va a la línia adequada. Agrair a la Universitat de València el treball i al vicerrector Jorge Hermosilla pel treball que està fent constantment i a l'equip que està produint este nou projecte que és interessantíssim i que va beneficiar a Riba-roja. Com saben ustedes, la territorialización hace referencia a este proceso de acercarnos al territorio, entendiendo el territorio básicamente no al espacio geográfico, sino aquella sociedad, a la sociedad que vive en ese espacio geográfico. Acabamos de presentar la Universidad de Valencia y la Agencia Valenciana de Turismo un nuevo plan director, en este caso del Parque Fluvial del Túria. Yo lo veo muy interesante, aún hay mucho por hacer, porque es un plan abierto, flexible, como antes hemos apuntado durante la presentación, y que creo que los dos profesores que han redactado el plan, tanto Clara Martínez como José María Nacher, abren líneas muy interesantes para el desarrollo turístico de este territorio. Como sabe usted, el turismo es una actividad económica, una actividad que debe de generar desarrollo territorial, y no se trata únicamente de tener visitantes, que tal vez es lo más fácil, sino de turistas, es decir, de consumidores, que tengan cosas que experimentar, cosas que hacer, cosas que comprar, comer gastronomía local y cosas que puedan incluso contar a sus vecinos y compañeros y amigos, ¿no? En todo caso, hemos aportado nuestro granito de arena y ahora falta que la sociedad civil y los distintos alcaldes, concejales, pues se sumen a este proyecto que creo que tiene recorrido. En realidad estamos hablando de turismo y eso significa que yo, que soy residente en el Parque Natural del Túria, pues, y vivo aquí desde que nací prácticamente, pues lo conozco muy bien, y Clara y yo lo que hemos hecho ha sido patearnos, como tiene que ser el tema, la realidad, el territorio, ¿no? Lo primero que tiene que hacer el investigador es conocer el territorio, precisamente para poderse pronunciar sobre algo que tiene lugar en el territorio. Es una presentación muy inicial que ha estado
és l'última etapa d'una primera fase durant la qual hem treballat en criteris científics per a establir un poc el que serien les línies mestres. Diguem que el que sobretot s'ha fet és fonamentar en la metodologia científica i en l'evidència de què disposem quines poden ser les possibilitats reals del parc, no? I el que després això puga dur a una implementació real, això va dependre de moltíssimes coses. Avui, precisament, el que anem a intentar, tenint en compte que tenim així a representants del món institucional i sobretot a representants de la societat civil i de l'empresariat, que és el fonamental, el que anem a fer és justament convidar, no?, a tots a que s'articule realment la taula, que en bona mesura ja està, ja és un procés que ja està ficat en marxa, que és una de les coses que destacarem en positiu, no?, el lideratge de Ribarroja i del seu alcalde respecte a la necessitat d'articular un procés el més formal possible que permetisca als agents públics, però també privats i a la societat civil, ficar-se d'acord en l'elaboració de projectes, no? I clar, els projectes necessiten professionals, necessiten diners i necessiten convicció, i avui és el punt de partida, no? Els científics, el que hem fet des de la Universitat de València és trobar raons. Efectivament, hi ha raons per a intentar fer coses, no? I hi ha actors que poden estar disposats a fer-les, tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat, no? I després el que es faça i els recursos de què se disposen tant en l'àmbit privat i empresarial com en l'àmbit públic, pues això ja dependrà de l'evolució dels aconteciments. Nosaltres el que intentarem serà que l'activitat de GUI sigui el més emocionant possible i que isca el més bé possible, que s'aporten fonaments que siguin convincents a les persones que estan presents i que tots caminem en la mateixa direcció, perquè hi ha possibilitats, hi ha oportunitats perquè el parc tinga una projecció i li permetisca als municipis de l'àrea disfrutar d'una major projecció en mercats que poden ser interessants, no? I després el que hemos hecho es buscar los actores que pueden ser capaces de producir experiencias turísticas sostenibles y que pueden tener ganas de dedicarse al tema y vivir de ello. És molt interessant. Jo crec que tenim una gran oportunitat en base a un gran element vertebrador, una gran coartada, un gran argument, que és el riu, que fa possible també que València, no, en el potencial com a capital, que és una mena de gran portaavions turístics, però que pugui ramificar, la gent pugui fluir, conèixer aquesta oferta basada en la sostenibilitat, en el medi ambient, també en la cultura, en el patrimoni, en la història del riu. El turisme és construir un relat, construir-lo entre tots, la universitat, els ajuntaments, les ciutats, els ciutadans, la societat civil, i jo crec que en aquest sentit hem de veure que el turisme pot complementar molt la renta, pot ajudar a la prosperitat, al progrés, i entre tots hem de construir un producte diferent, singular, i en això ens hem d'implicar. Com a govern valencià hem motivat aquest estudi, i jo crec que el que hem de fer és sembrar, perquè no replegarem fruits d'arbres que no plantem mai, no? Per tant, avui aquesta època és una època per a generar esperança i futur. Un any més, Ribarroja de Túria, la regidoria de Joventut, va organitzar el Ribajove, una fira dedicada als més menuts per a que passaren 3 dies en el pavelló municipal amb activitats de diferents tipus, tallers amb la gent de Ribamont i, com no, també espectacles i musicals per als més menudets. Thank you.
Pues sí, este es el tercer any que se realitza el Ribatxove. Des de l'Ajuntament varen pensar que era molt bona idea fer-lo i la veritat és que dona molt bon resultat i sobretot en aquestes dates nadalenques, que els xiquets estan en casa i tan grans com menuts pues poden vindre i estar aquests tres dies així pues passant-lo el millor possible. Bueno, lo que has dit, no? Tres dies plenes d'activitats, de tallers, d'espectacle, què és el que anem a trobar o el que van a trobar totes les famílies així? Bueno, a banda de tots els hinchables que tenen i activitats per als menuts, també està Ribamont fent les seves tallerets, ¿vale? Està dedicat al circ, la temàtica. Pues estos dies van a tindre, a part de tallers, ¿vale? Manualitats, pintacares, globoflexia, hinchables, bueno, un montó de lo que són activitats per als menuts. Més a més, anem a tindre pues, classes de zumba, va estar el canguillam, va estar també la dansa del vientre, o sea, activitats també per a cremar un poquet i sos torrons nadalencs i que la gent disfrute. Pues nada, tenemos a Eric, que es el mayor, que tiene 4 años, ahí en las tirolinas estas, bueno, lo de saltar, y la Peque, las gemelas, que están aquí saltando en el hinchable este, y nada, muy bien, está muy guay, hemos comido buñuelos, chocolate, y nada, está muy guay. Buñuelos este. Con chocolate que estaban buenísimos, y la verdad que la fiesta de aquí del pueblo, muy guay. Porque está muy bien, 2 días que van a pasar los niños, estupendo. Ahora, buñuelos, no sabemos si serán 2 días. Pues mira, con mi hijo que está por ahí. Y lo que más le gusta son los muñecos, va detrás de los muñecos. ¿Qué te parece que Ribarroja organice pues, una actividad así durante 3 días en un recinto cerrado? Muy bien, para los niños muy bien, muy divertido. Tienen de todo, cada uno lo que le guste hacer, muy bien. Está muy bonito, es un espectáculo familiar. Que bueno, para el disfrute de los niños y también de nosotros los adultos. Bueno, ¿qué es lo que más te está gustando? Pues las cosas que hay y mis amigos, que puedo jugar con ellos. ¿Has visto el espectáculo de luces? Este, míralo. Sí. ¿Te ha gustado? Sí. ¿Choca? Tirarse a la tirolina. Sí, también. ¿Qué es lo que más vos está agradando? Porque ni a moltíssimes cosas. Pues he empujado muchas veces a eso de votar en las cosas y ahora volví a mandar a la tirolina. ¿No tenía un por de tirarse la tirolina? No, es que pero paré en el escalador y yo me he tirado mucho de la tirolina. Y hay muchísima no cola, alesores. ¡Mira chocolate! Bueno, ¿estaba el chocolate y es buñol? Sí. Bueno, ¿y por qué hago vingut? ¿Por qué hago vingut al Ribatxove? Porque... A chugar. ¿Y a qué mes? ¿Qué es lo que esteu fent? Pues acabem de plegar y estem mirant a lo que puchar y fer coses.
pues me parece súper bien que realice estas actividades gratuitas para los niños. Yo es la primera vez que vengo y se lo están pasando súper bien las nenas. Bueno, ¿qué es lo que más te ha gustado de Ribachove? Unas colchonetas que tenían unas cosas redondas para saltar. Bueno, ¿y los personajes que habían? ¿Cuál es el que más te ha gustado de todos? La vela. ¿Por qué la vela? Porque he visto la peli y el reloj casi no andaba nada. Bueno, ¿habéis hecho talleres de todos los que hay ahí? Sí. Cuéntanos qué taller habéis hecho. Uno de un globo. ¿Uno de globo? Uy, ¿y qué os han dado? ¿Cómo era? A ver, cuéntanoslo. ¿Qué habéis hecho? Pues primero con una botella hemos puesto arroz en el globo, hemos recortado esto y esto, pero esto no está recortado. ¿Y te lo estás pasando bien? Sí. ¿Y tú? ¡Sí, mucho! ¡Y tenía ganas de llorar! Pues a mí mood, porque... pues para chuar un poquete de las cosas y para por el Samix. ¿Qué es lo que más vos está agradando de todo lo que tenía? Chuar al pilla-pilla. A mí lo que me está agradando es la tirolina. ¿Ya sabes tirar? Sí, yo varias voltes. ¿Y a tú qué te agrada? No sé tirar. ¿Qué te agrada? A mí, le poles. ¿Y a tú? A mí, las pulseretes. Bueno, això dura 3 dies, aneu a vindre tots els dies? Claro, sí, claro. Sí. Bueno, pues enguany estem així, hem escollit la temàtica del circ. L'any passat sigui lo de la ciència, enguany hem volgut canviar al circ, els xiquets estan fent ahí manualitats relacionades totes en el circ, després tenim el pintacares, la globoflexia, enguany hem ficat també un fotocol del circ, també, i un trivial gegant que està ahí al mig, també, perquè els xiquets coneguen un poc sobre el poble, són preguntes del poble. Contamos perquè, bueno, a més també tenim més personatges, no? Sí, enguany a Trabalta en torno a les mascotes, tenim a la Bella i la Bèstia, tenim a Olaf, Bob Esponja, Tadeo Jones, la Mòmia, bueno, n'hi ha prou. Heu preparat també balls per a que els xiquets ballen amb vosaltres? Sí, enguany farem una animació demà, dimarts, i després l'últim dia tancarem nosaltres el Ribachove també amb totes les mascotes i a banda vindrà també algun pallasso a fer algun passe. Esther, què significa això per a vosaltres, el poder estar en el vostre poble fent activitats per a tots els xiquets? És una alegria, la veritat, perquè trobes a cases molt conegudes, es veus els xiquets que estan gaudint mogolló i nosaltres també, doncs, molt agraïdes a l'Ajuntament que una volta més compten els monitors del poble. La veritat és que un any més, que era la tercera edició, ja estem consolidant, com veieu està a tope de gent i l'important és que l'Ajuntament oferisca a través de la regidoria de joventut, diríem un Nadal, en aquest cas l'última setmana de l'any, on la gent pugui vindre, gaudir, els xavals i xavals necessiten molta activitat, doncs ja veieu la tirolina, la goma, com pugen, tots els actes que n'hi ha, que concursen el ball, són tres dies que jo pensé que són molt xulos per a que vinguin en la família i estiguin un ratet i se divertisquen. També una col·laboració especial de tota la gent que tenim fora del pavelló, no? Sí, les bunyoleres, ara està a tope, la gent demanant bunyols i xocolata, els bombers que han tingut aquest any per primera vegada, la policia local, Protecció Civil, Ribamont, que és el grup que organitza in situ, que demà té uns tallers molt xulos, que vingui la gent, uns tallers de robòtica, i crec que n'hi ha dansa. En definitiva, jo penso que moltes activitats perquè la gent s'ho passi molt bé. Dins d'una programació molt àmplia que l'Ajuntament ha fet possible per a aquestes festes nadalenques, en la que ens queda la cabalgata de Reis, no? Sí, nosaltres hem titulat un Nadal màgic.
Hem intentat que des d'abans a la nit de Nadal, la setmana passada, i fins al dia 6, hi hagi una programació continuada on tot el poble, doncs, diferents edats, puguen eixir, socialitzar, divertir-se, disfrutar del Nadal, i crec que va en sentit, i a la mateixa vegada, com ho vegueu, així n'hi ha gent d'altres pobles. Estem intentant que ens visiten de les urbanitzacions de Riba-roja que vinguin així, d'altres pobles. Pensa que estem aconseguint, és un treball poquet a poquet, com una gota, cada any, i anar cada dia innovant, posant més espectacles. Jo crec que lo de la plaça, el Mercat Nadalenc i tots els passes de llum han sigut molt potents, ha vingut prou de gent, i crec que rematarem una setmana esta, per xiquets, després la nit vella, que té un espectacle important a la plaça, vincharem el Rei Meí i finalitzarem la gran cavalcada de Reis. Se ho passem bé, Riba-roja! El Club d'Atletisme Riba-roja Ribapeu va organitzar la Sant Silvestre Solidària, la última carrera de l'any més divertida, on varen veure a moltíssimes persones que varen participar disfressades. Com no, al finalitzar, la gent va poder agarrar energies amb la col·laboració de l'associació Tírius de Riba-roja, més xocolatilles, bunyols i, com no, els més originals varen ser premiats. Save me.
el principio va detrás y con rebote. A la de tres. A la de... No salimos. Hacemos la ola. A la de tres. A la de dos. La ola. A la de una. Arriba. Que vuelve. Que vuelve la ola. Venga. Vamos a hacerlo otra vez, ¿eh? Otra vez la ola. Pero tiene el rebote, ¿eh? Llega al final y vuelve. A la de tres. No salimos. A la de tres. Pues perquè és una, carrera curta, se fa fàcil i és divertida. I a més, enguany en manega curta, no? Home, s'està com si estiguem en estiu. I a més, en un fill solidari, o sigui que de categoria. En Palmeu d'ací, en la de València? No, aquest any no. Demà, tranquil·litat i ja veurem. Sí, perquè este matí ja venim de rodar per la muntanya, o sigui que ja a sopa acabar. Empezamos, por favor. Tenemos que dejar pasillo, ¿eh? Tenemos que dejar pasillo. Empezamos cuenta atrás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Adelante! Divertit i te ho passes molt bé. Bueno, quin disfraç a veu a l'Etxí? Eh? Pues un tutu i uns cuernos de reno. Sabeu entrenat? Esteu preparades per a fer la Sant Silvestre? No. Però és fàcil, no? Bueno, esperem no desmaiar-se. I conteu-me quin disfraç porteu. Portem un disfraç d'arbre de Nadal. Bueno, i com està fet este disfraç? Qui vos l'ha fet? La mare de Paula i... I què porteu? Com està fet el disfraç? Con una bolsa de basura. Bueno, i qui aneu a córrer la carrera? Quantes sou?
3, 4, 5, 6. 6 persones aneu a córrer a carrer i tots igual, no? O sea que se aneu a passar superbé. Sí. Realizar la prueba, nos iremos con la entrega de trofeos y el sorteo de regalos de los patrocinadores de esta San Silvestre Solidaria. Actúa de cor. Ojo, ahí está un favorito en la llegada. Ojo, ahí está una preciosa también. Llega Papá Noel. Llegan nuevos finishers. El 408. Todos los regalos en el sorteo de Actúa de cor. Vicente Vidal, León y Sport. Valencia Vázquez, Caixa Popular, Ribarrocha de Turia, Caldo Areto y las chamas de Casa Tirio y Sonco, el primer carrito doble que llega. Sant Silvestre Solidària, un any més, tot un èxit, i, bueno, i una vegada més, moltíssimes gràcies a tot el món que ha col·laborat per a recaptar estos fondos per a la nostra associació i poder seguir fent la nostra tasca solidària per a la gent que més ho necessita. Poquet a poquet farem alguna cosa, no?, entre tots, no? Perquè és el que deia Xema, que no sols és avui, sinó tots els dies, no? Tots els dies, tenim que seguir treballant tots els dies i poquet a poquet, pedreta a pedreta, fer la paret. Y el trofeo de Valencia Basket. ¡Felicidades, Xavi! Ahí recibe el trofeo de manos de nuestra concejal de Deportes e Igualdad, Lola Verdeguer, y también de Cristina Albiar, la presidenta de Ribafeu. En segundo lugar, con un tiempo también por debajo de 13 minutos, con el dorsal 398, Alejandro. Y en tercer lugar, en tercera posición, dorsal 213, José Javier Carrascosa. Bueno, estoy muy emocionado porque mira aquí la compañía Tink así y además correr la San Silvestre un año más, que es pues pasarse bien, divertirse, hacer sport, y lo que recaudem será para el IDIF, para poder tener, bueno, una recaudación solidaria para que los chavales tengan actividades y la asociación vaya bien. Así ya se ha afegit un altre. Robert, és important fer esport l'últim dia de l'any, no? Sí, clar, és important fer esport tot l'any, i l'últim dia més. I estar acompanyat en esto encara més, així que a veure si divertim, si ho passem bé, i entrem l'any fent esport. Fuerte el aplauso para los tres primeros clasificados en categoría masculina, en tercera posición, dorsal 213, José Javier Carrascosa. Segunda posición, dorsal 398, Alejandro Paredes. Y el campeón, Javi Un año más repetimos con lo mismo, con la San Silvestre Solidaria, en este caso Aridif, la Asociación de Diversidad Funcional e Integración de Local, y luego para vecinos de Ciudad Jardín, a ver si conseguimos el máximo aporte económico para ayudarles durante el año en todos los tratamientos y todo que tienen, fisios, masajistas, piscinas, bueno, todo tipo, y luego a Ciudad Jardín, a ver si conseguimos ese ordenador tan preciado que necesitan para iniciar su proyecto. Está muy bien, ¿eh? Bueno, además una carrera divertida, solidaria, y donde participa muchísima gente del pueblo, pero donde hay muchísima organización detrás, por lo que vemos, ¿no? Hay bastantes, hay de 2 a 3 meses de trabajo, luego hay repartidos entre voluntarios, protección civil, policía, gente de inscripciones, casi 100 personas, o sea, que no es o venir un día y organizar todo. Y nada, la verdad es que es muy fácil organizar este tipo de eventos, porque es decir que quieres hacer algo solidario para ayudar a la gente y toda la gente te responde y te ayuda y está contigo siempre. Da gusto. ¿Qué tiene de especial esta carrera? Pues tiene de especial dos cosas, que terminas el año haciendo deporte como es tradición, y tiene de especial que con un granito de arena pues puedes hacer tu aporte solidario.
Y nada, pero el aporte solidario quiero decir que no es solo un día, ¿vale? Que la gente tenga un poco de conciencia en que son los 365 días del año y que igual que lo hacen hoy el esfuerzo, que durante el año, si alguna vez se les pide algún esfuerzo así, que también lo tengan presente y ayuden. Recibe el premio de Lola Verdaguer y de Cristina Albiach, Julia Vizcaíno, segunda clasificada y en primera posición, dorsal 256, corredora local, Rosa María Pérez. Y Rosa María que viene muy bien acompañada perquè mira que content que està Guille. Menú disfraç que t'han fet, Guille? Bueno, contem-me, a veure, de què és el que li han fet a Guille? M'han agarrat una caixa de cartó i el meu iaio, com és pintat, l'ha pintat. O sea, va de Papa Noel, no? Sí. Molt bé, pues que s'ho passa molt bé. Gràcies. El dorsal 67 tiene una caja, el 134 y 83 tiene el pack, y también otra cosa para el dorsal 163. Hemos dado de edad en qué mes. Bueno, ¿de qué aneu disfrazats enguany? Yo de... ¿De qué aneu disfrazats, Enrique? De osos, ¿no? No, de perros. De pingüino. De pingüino. Y Carles de gos. Para compartir como buen grupo de son. Y nos vamos a ir por el segundo de los premios por grupo de disfraces. Sí, pues la veritat és que enguany he decidit participar i disfressada. Con tots els anys veig que n'hi ha un munt de participació i volguera agrair sobretot al club de Ribapeu, del club d'atletisme, donar-li les gràcies per la seva col·laboració, té molt bona organització i com tots els anys pues, està sempre a l'altura. També volguera donar les gràcies a les dones Tiriu, a l'associació Dones Tiriu, que està col·laborant sempre fent tijos, bunyols i xocolata per a tots els corredors. I res, desitjar-vos molt bon 2018 a tot el món. A ver, oye, y Agustín, desde el templo. Oye, ¿os suena esa canción? La cantamos todos, la conocéis, ¿verdad? ¡Dale, dale, Agustín! ¡La cantamos todos! Los petardos que borran sonidos de ayer. Yo no me lo engaño, no me lo engaño.
L'última nit de l'any també vàrem estar amb vosaltres, vàrem ser així en la plaça de l'Ajuntament amb les campanades de la nit de Cap d'Any. Nosaltres vàrem estar uns minutets amb ells per a veure com passaven aquests primers minuts de l'any. A pasarlo bien, a dejarnos el alma, los pies, los huesos, a bailar y a disfrutar. Ahí, ahí, ahí. Ya veo que vienen predispuestos. Apenas nos quedan, si no veo mal, 4 minutos, apenas 3. Estamos llegando a los 3 minutos. Piensen, despidan lo peor del 2017, quédense con lo mejor del 2018. Pero ante todo sí que me gustaría pedir un fuerte aplauso para esa gente que no se ve, como es nuestra policía local, nuestra protección civil, que están durante toda la noche trabajando para que todo esto salga estupendamente, no haya ningún percance. Las ambulancias, los sanitarios, un fuerte aplauso para todos ellos. He dicho fuerte, que salga el aplauso, que si no parece que chispea. Un fuerte aplauso para todos los que trabajan esta noche, para que esta noche sea redonda, para poder despedir este 2017 como Dios manda. ¿Queréis gorros? ¿Queréis gorros? ¿Sí, queréis gorros? Come on.
cariño. Bé, doncs fins aquí el programa d'esta nit, però recorden que nosaltres ens esperem la pròxima setmana. A més, demà és una nit màgica i especial perquè Reis Mags d'Orient ens visiten així a Riba-roja de Túria i ho faran amb la tradicional cabalgada de Reis Mags que eixirà des de l'esplanada de la Pinada a partir de les 6 de la vesprada de recórrer els carrers de Riba-roja de Túria per acabar així a la plaça de l'Ajuntament, on des del balcó es despediran de tots i recordaran que tenen la clau màgica del nostre municipi. Ens esperen una nit amb moltes sorpreses i sobretot amb molta il·lusió. Recordar-los també que en l'Auditori Municipal de Riba-roja de Túria continuem amb la programació de cinema i de teatre. Podem consultar tots els horaris en la pàgina web o en el Facebook de l'Ajuntament. Ara sí, molt bona nit a tots i feliç Dia de Reis.